Aquest cap de setmana calceu-vos els patins o pugeu a la bici perquè toca celebrar la festa sobre rodes. Al voltant de les fonts de Montjuïc hi trobareu un munt d'activitats pensades per a tothom, des d'exhibicions fins a exposicions, passant per zones de pràctica en bicicleta i patins. Tot plegat per donar la benvinguda a la Volta Ciclista a Catalunya, que creuarà la meta a Barcelona. Seguim rodant. Diumenge arrenca de la plaça de Sant Jaume el ral·li de cotxes d'època Barcelona-Sitges, una cita ja emblemàtica que aquest any arriba a la seva edició número 56. A primera hora del matí els vehicles es prepararan per sortir de la plaça barcelonina des d'on recorreran diversos carrers de la ciutat, fins a encarar-se cap a Sitges. Abans, però, dissabte, podeu veure els vehicles exposats a l'Illa Diagonal. I passem al cinema. Us volem proposar que assistiu a un festival molt especial perquè té lloc a casa vostra, l'Atlàntida Film Fest. El festival, que té lloc a través de la plataforma Filmin, arriba a la seva quarta edició i ens proposa una sèrie de títols que, després de passar per festivals, no arriben a les sales de cinema comercial. Hi trobareu directors com Michel Gondry o Errol Morris. I acabem amb un espectacle que farà que no pugueu deixar de moure els peus. Arriba al Tívoli la companyia Irish Celtic amb The Spirit of Ireland. Traslladeu-vos a Irlanda a través d'unes coreografies explosives i de precisió, que mostren que allà el ritme es porta a la sang. Ja veieu que les propostes són ben variades. Feu la vostra tria i gaudiu del cap de setmana.